Per favor. A veure. Així tenim a Àlex Andrés, que ha canviat un poc, ha millorat. Així tenim a Super Patrick, que està de tot. Patrick està de tot. Digui, què Patrick fa? Patrick fa de tot. No, que he vingut amb alumnes que estan apadrinant. Estan apadrinant? Què apadrinen? És Espatia, aquests tallers que veu per així... Per favor, ja s'ha anat. Els alumnes fan de monitors. Molt bé. Conta'ns, jo te dic Saila. Saila, ho has dit perfecte. Saila, per favor, Saila, què fas així sent de valencià? Per què saps ballar? Si això només fa és de danses, de música. Soc mènade. Per favor, les mènades d'Irta, quant de bé han fet en el món, clàssic i no clàssic. El divendres les veurem ahir a l'escenari, no? Sí. Això del Sirtaki, tu ja ho sabies, o què? Ja m'ho havien ensenyat. I ara ho vaig aprendre així. I les meues amigues, que són profes de grec, també ho he practicat en elles. Per favor, este grup ha estat nombrosíssim, no? Moltíssims, eren moltíssims, sí. I què ha tret ahir? L'experiència xulíssima. Sí, s'han deixat ahir ensenyar? Sí. Per favor, ensenyament pràctic, deixeu-vos de rotllos de PowerPoints i d'exàmens escrits. No rotllos, more dancing. Per favor, és que hi haurà gent en segon de cultura clàssica que no hi serà així a veure el que n'hi ha de romà i no estarà participant en els tallers. Patri, jo creia que el 100% de profes coneixien els Ludis Agustini. Sí, no, jo vaig fer una pregunta en un taller una vegada d'estos online, vaig dir, qui no coneix? I molta gent no coneixia. Com és possible? No ho sé, per això hem de posar-li remei. Saila, per què jo hauria de portar al meu alumnat a este taller de danses gregues? Considere que lleva tota la vergonya, l'alumnat entra superporegós i se deixa emportar, aprèn part de la nostra, part de les nostres arrels i d'una manera superlúdica, superentretinguda. El nom de Terpsícore l'aprenen, cosa important, qui eren les muses, i la veritat és que és superenriquidor per a ells. Per favor, tens algun torn més o has acabat ja? Demà, després demà, però avui ja hem acabat. Això és el que té. Gratis et amore, les talleristes, per favor, això no està pagat. A veure si algú me sent, perquè n'hi ha gent que això ha costat 25 anys de fer, tot això. Apunteu-vos a talleristes, Adéu, gràcies per assistir.